Les víctimes, especialment les de la violència de gènere, tenen un servei als jutjats que les protegeix i les assessora per enfrontar amb més tranquil·litat el judici contra el seu agressor. A partir del mes d'abril, aquest servei arribarà als jutjats de tot Catalunya i sumarà més de 40 professionals més. L'intent d'assassinat que va patir per part de la que aleshores era la seva parella li va canviar la vida. Va ser el 2015 i un any més tard es va haver d'enfrontar al judici. Tu tens la teva por pròpia, no? I a sobre el desconeixement de lo que et trobaràs, no? Necessites una persona que t'expliqui, no? Tot allò que et passarà a partir d'aquest moment. Parlant de tema de lleis, tot el que sigui aquest un procés penal, jo ho desconec totalment, no? L'oficina d'atenció a la víctima del delicte li va oferir suport psicològic i protecció per no trobar-se amb l'agressor. M'ajudava molt preparant-me per al judici, com et sents. Jo vaig demanar que si tenia que declarar amb ell no volia veure-ho, evidentment. Podem gestionar amb les sales, amb els tribunals que hagin de jutjar aquests procediments, mesures de protecció, espais reservats d'espera. Ara, aquest servei, que també informa de les ajudes econòmiques i els recursos assistencials als quals poden accedir les víctimes, creixerà. Passarà de 29 a 75 professionals i s'oferirà a tot Catalunya. D'un perfil professional de l'àmbit de la psicologia i de l'àmbit del treball social, doncs, que oferiran aquest suport emocional, aquest acompanyament, aquesta informació. En l'últim any s'han atès 5.700 persones a Barcelona, la majoria per violència de gènere, tot i que el servei està obert a tot tipus de víctimes.